Hola, què tal? Com esteu? Bueno, jo molt contenta perquè avui, 20 de gener, tot just fa 2 anys que vam obrir un stream, un directe, per primera vegada de manera oficial a Twitch. Ja feia temps que teníem el canal, però va ser el dia 20 de gener quan vaig dir endavant, endavant, gràcies a la gent que me seguia a YouTube i me va dir de fer el pas. 2 anys bàrbars on hem tingut de tot, gent que ha vingut i ha marxat per sort, hem conegut i ara tenim amistat amb moltíssima gent que ens dona suport, hem tingut uns números espectaculars, no tots els que ens agradaria per tota la feina que n'hi ha, però sí molt contenta. L'altre dia mirava les estadístiques i vaig tenir diversos directes amb més de 100 persones destacats, moltes gràcies, especials encara que siguen, i la veritat és que és d'agrair i esborronador la confiança, no? I el suport cap al canal constant, perquè ja sabem que quan entrem és el boom, però després la cosa comença a canviar i has de consolidar la teua comunitat. Hem fet contingut molt variat, centrat específicament en els videojocs, que ja sabeu que és el que més m'agrada, perquè era el meu objectiu, crear-me un canal de contingut de videojocs en valencià, i ho hem aconseguit, i hem assolit moltíssims reptes, sobretot per al territori del País Valencià, que ja sabem que escasseja més la creació de contingut. Ara, però, en 2 anys ha sigut espectacular el canvi gràcies a moltes iniciatives, sobretot la de Poblet i la de Valensubers, que és la que me va acollir i me va donar vida, no per dir-lo així. Així que moltíssimes gràcies. No vull deixar-me sense parlar d'Xboxes Catalans, una altra meua petita família, on he trobat un entorn sa, agradable, en el que et pots sentir segura com a dona gamer, integrador, reivindicatiu, defensant sempre el que es toca defensar i criticant sempre el que toca criticar, i això és d'agrair en temps com els temps que corren avui dia. Gràcies, Sims Addictes. Vaig crear Sims Addictes gràcies a la gent que venia a veure'm als canals de YouTube i ens vam ajuntar i vam decidir crear Sims Addictes, i ara és una comunitat preciosa on som tots una pinya, i d'ahir tinc moltíssimes amistats que no oblidaré mai i espero portar-me-les si algun dia malauradament d'això Twitch. Després també Territory Gamer, la primera comunitat de jugadors i jugadores i creadores de contingut gamer al País Valencià. Estàvem oblidats i ens vam juntar i vam decidir tirar endavant, i ahí estem compartint experiències, debats, el nostre contingut, i són gent també meravellosa. Què més? Poblet, formo part també de Poblet, del que també hi ha una comunitat valencianoparlant espectacular. Com no, Valensubes, com he dit abans, que va ser qui me va veure néixer i que me va donar l'espenta, i continuen dia rere dia oferint contingut per a nosaltres, ajudant-nos en projectes, en campanyes, i ahí estan. Un beset per als Sergis, però sobretot també per a Rosella, molt gran. D'ahir també n'he tret moltes amistats, i és el que m'emporto d'aquests 2 anys, no? No me vull deixar res, perquè estos 2 anys, com he dit abans, han sigut una muntanya russa. Lo hem començat una miqueta a traspeus, no? Perquè ja sabeu que les coses no mos les posen fàcils segons a quines persones, i hem de lluitar amb un assetjament psicològic digital que costa de portar, no? Però que gràcies a la gent del voltant pues, se te fa una mica més lleuger el camí. Així que vull donar les gràcies a tota aquesta gent que de manera desinteressada me dona suport, me comenta, comparteix amb mi i m'accepta tal com soc, perquè al cap i a la fi Simer Valenciana és un reflexe de lo que és Susa, una persona oberta, una persona amable, una persona carinyosa, evidentment amb el seu geni, i cada un i cada una pues, tenim alguna a oferir, i de la mateixa manera que els demés m'han ofert a mi, jo he oferit a ells. Així que moltes gràcies, perquè tot això també m'ho emporto, és un aprenentatge, no? El fet de crear-te un canal, no? Evidentment, això ha sigut 2 anys en altibaixos, però aquí estem, hem sigut constants, hem creat programes de cultura valenciana, hem portat les falles a Twitch, hem fet entrevistes a gent important, he creat programes com el de Ama de Creadora, per a visibilitzar les creadores de contingut, hem creat i continuem encara amb reptes dels Sims, amb la tertúlia del Plumbob, que crec que és un dels
els meus majors assoliments a banda del projecte que és Cimer Valenciana. Hem participat en moltes tertúlies, projectes, programes. Encara estem col·laborant amb institucions importants, amb l'Ajuntament de València, amb la Generalitat Valenciana, amb Diari La Veu, amb la revista Saó, amb Plataforma per la Llengua, amb 310, també hem col·laborat amb Paella Land, per favor, que no se m'oblide Paella Land, que crec que entre això i tota la gent que han sortit ahir és una meravella de la natura, moltes gràcies. Els especials que hem fet, que són els que més repercussions han tingut, ha passat gent de tot tipus pel meu canal, hem fet sempre, com sempre, seguiments d'esdeveniments especials de videojocs i ja sabeu que és el meu tarannà en este canal, el fer aquest tipus de contingut, intentar fer-lo el més professional possible, tot i que no ho som, però ja sabeu que m'agrada molt i entenc que vos ho transmitixo, no? Això és el feedback que me doneu. No sé què dir més, la veritat, perquè al final és el meu sentiment, no? El veure-vos dia rere dia visitant-me, quan podeu, quan puc fer directes, el veure que vos agrada el meu contingut i això és d'agrair. I també donar les gràcies als meus moderadors, a Joan Dorino, a Metravit, a Eva, i res, al meu home perquè és el que suporta les meues queixes, és el que suporta quan me critiquen, és el que suporta tot i pobre està aguantant, i junts hem creat l'Opixtec, no? Que per a mi també és un altre assoliment, l'haver fet un programa en valencià sobre tecnologia i videojocs. És el que sabem i el que ens agrada. Així que disfruteu-lo perquè continuarem fent-lo dins de les nostres possibilitats. Ja sabem que feina, treball i tot això és una mica complicat. Però bueno, no vaig a tallar el vídeo. Volia ser sincera, volia parlar-vos de tu a tu i volia compartir amb vosaltres la il·lusió d'aquest 2020 i 2021 complets, ple de contingut i res, ple d'amor i de carinyo, perquè és l'única cosa que vos puc donar, no vos puc donar més. I de sortejos, mare meva, i de sortejos, que ja sabeu que me fa molta il·lusió quan guanyeu un sorteig i participeu en ells. I bé, ja per acabar, m'agradaria bufar les espelmes amb Batros. He portat 2 espelmes, vos sonaran perquè són paregudes a les de l'any passat. A veure, una per aquí i una altra per aquí. I avui les bufe no només per el canal de Cimer Valenciana que fa 2 anys, sinó també les bufe perquè tots els vostres projectes i somnis es facin realitat dins de la mesura del possible. No defalliu mai. Creieu en vosaltres mateixa i en el que esteu fent, perquè això és el que vos obrirà les portes. Visca Cimer Valenciana i visca vosaltres. Per 2 anys i moltíssims més.